Nenes, el món és un rotllo. Sí. Què podem fer? Podem canviar el món. Què? Però com ho podem fer? Estan contenta? Contenta com? Sí, com? Si jo estic contenta, totes les persones que conec estaran contentes. Ah! Per què hem de seure per I què voleu? Volem canviar el món! I com ho voleu fer? Ballant! Eres magia, eres luz, eres fuego. Y cada vez que haces aquello que amas, se alza tu llama. Enciende tu alma, prende tu magia. Arde y no tengas miedo. Al final, recuerda que si ardes, nada te quemará.